Més d'un centenar de persones s'han concentrat aquest divendres al vespre a la plaça de la Vila per denunciar la detenció de l'expresident Carles Puigdemont a mans de les autoritats italianes, tot i que ja ha quedat en llibertat. Un estat repressiu. Un estat repressiu. Volen, com sigui, que torni Puigdemont, però a tots els estats d'Europa es veu que la justícia espanyola no té cap fonament en respecte als independentistes. És un pols que l'estat espanyol està fent, penso, no només amb el president, perquè ho està fent amb els catalans, amb els que defensem la causa i la independència de Catalunya i, per tant, doncs, a donar suport. Ha lliurat la convocatòria, ha anat a càrrec de la taula per la República. Protestar, per rebutjar, per enfadar-nos, per indignar-nos sobre el que ha passat ahir a la nit, el que va passar amb el president Puigdemont, que estava a l'Alguer, tranquil·lament, un eurodiputat, i que l'han engarjolat tota la nit. Ara l'han deixat, però no pot sortir d'Itàlia, per tant, és un atac més de l'estat espanyol, de la justícia, de tot, i la gent surt al carrer, i la prova és que avui la gent tornem a estar tots al carrer. En l'acte, els diputats lloretencs al Parlament, així com l'alcalde de la ciutat, han defensat una llei d'amnistia i autodeterminació. En aquest sentit, han apel·lat a la Unió de les Forces Independentistes per contrarrestar, segons han expressat, les trampes de l'estat espanyol. Amb la resolució que hem tingut aquesta tarda s'ha vist clarament, doncs, que Espanya continua volent demostrar alguna cosa que a Europa li acaba sempre tirant enrere. L'hem de reprendre la unitat, tant als despatxos com al carrer, perquè tots els foros on l'independentisme pugui reivindicar l'amnistia, el dret a l'autodeterminació, i hem de ser tots. Cares conegudes a la convocatòria. Una d'elles ha estat l'estat penalista del procés, Jordi Pina. Que ja n'hi havia prou, això és una detenció il·legal absolutament clara per part de les autoritats policials italianes que ho han decidit. Per sort, ens hem trobat amb un jutge que té dos dits de front i ha solucionat per la via ràpida el que era una privació injusta de llibertat. Com a cloenda, s'ha cantat el cant dels segadors i s'han sentit crits a favor de la independència. Independència!